Bueno, doncs... Si podria dir com està el jugador després del partit d'altre dia, com les recuperacions... Ho veurem ara abans de començar l'entrenament. Suposo que deuen estar una mica encara cansat del dimecres, però bé, avui farem un entreno una mica més suau i tal, però preparant-nos per demà que tenim un bon partit. Com veus demà el Peralada? Doncs jo penso que és un equip que està a dalt per mèrits propis. Els partits que l'he vist és un equip molt ben estructurat defensivament, que ens costarà fer-li ocasions, molt solvent, i a dalt doncs, té algun jugador que ens pot complicar les coses. Baixes, Jordi. Cap. No tenim. Bueno, no sé que vingui algú avui i em digui que està carregat de qualsevol cosa o que té alguna molèstia, però en un principi cap. I després també, Jordi, et volia preguntar pel tema més que va ser més noticiable el passat dimecres, l'ensurt amb el jugador Albert Alegre. Com ho vas viure tu, Jordi, tots aquells moments? Doncs malament. Al principi sí que va semblar que havia sigut un xoc fort, però en cap moment ens pensàvem que seria tan greu, no? Llavors ja sí que quan van sortir les assistències a atendre'l, doncs ja sí que ens vam alarmar tots, hi van haver moments difícils, i bé, jo via xarxes ho he agraït l'actuació de Rubén, del nostre oficio, que duia el tub, i gràcies a això jo penso que van poder solventar la situació bé. Tu que has sigut exjugador i que has jugat un munt de partits, t'havies trobat en una situació semblant, Jordi, o no? Com aquesta no, sí que un cop també un noi va caure amb un xoc semblant, però això d'empassar-se la llengua no. Va caure, va perdre el coneixement, va convulsionar una mica, però bueno, van venir ràpid les assistències i no va passar d'allí. Però tan greu com l'altre dia, que va ser que es van passar la llengua i no hi havia manera, i la veritat que no. I espero no tornar-ho a viure. Qui estava fet pols, ens ho va explicar el president, era Javi Calvo, no? Que va demanar el canvi precisament per això, no? Sí. Javi va dir que no estava, em va dir, míster, canvio que no estoy, i sí, el vam canviar. De fet, quan el noi estava a terra doncs estava plorant i els que estàvem allà ho vam passar malament tots. Ja està? Merci. Vinga. Què tal? Som els del Degà TV i abans d'aquest Palamós-Peralada, el primer derbi que jugarà l'equip de Jordi Martínez, doncs nosaltres, el dia abans, en l'últim entrenament, volem parlar amb els dos únics jugadors del Palamós que abans han jugat amb el Peralada. De fet, la temporada passada, les dues persones que m'acompanyen van assolir l'ascens de primera catalana a tercera divisió amb el conjunt altaempordanès. Som al costat del defensa del Palamós, ex del Peralada, Elias Martí, què tal? Hola, bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos. I a la meva dreta doncs, hi tinc el davanter, Axel Vizuete. Què tal, Axel? Bona tarda. Doncs, si us sembla, Elias i Axel, parlem del partit del derbi de demà, un partit que es presenta emocionant i amb dos equips, Elias, amb dinàmiques diferents, perquè el Peralada, el teu exequip que està endolladíssim, líder amb 16 punts, en canvi el Palamós és a la zona baixa de la classificació, ara mateix 17ens, 2 punts del descens. Elias, com ho veus? Bé, la veritat, el que has dit tu, estem en dinàmiques diferents, ells segueixen una mica amb la dinàmica que ja hi havia l'any passat allà, seran un equip molt difícil de batre, i ara la primera volta jo crec que encara més. És un equip molt consistent, que té les coses molt clares perquè fa molt temps que juguen junts, que hi ha el mateix cos tècnic i que per tant sap molt bé el que li pot donar l'equip i l'equip sap molt bé el que li demana l'entrenador. I llavors nosaltres hem de canviar la dinàmica que portem d'irregularitat fins ara i bé, el dissabte demà és un bon dia per fer-ho. Molt bé, tant de bo que sí, tant de bo que després de dues ensopegades el Palamós
que va perdre el passat dissabte 0-2 davant del Rubí i aquest passat dimecres el Palamós perdia en un accidentat partit al camp de l'Europa, tant de bo que el Palamós torni a aconseguir la victòria. Àxel, serà difícil, perquè el Peralada ho està fent bé i a més té un home com és l'Eix Feixes que porta un golet menys que tu, i en porta 4, tu en portes 5. Sí, està clar que serà un partit difícil. El Peralada ve una mica seguint la línia de l'any passat i estan amb una confiança terrible, estan disfrutant de la categoria. És un equip molt sòlid i sabem que serà un partit difícil, però tenim plena confiança en nosaltres que traurem els 3 punts. Com està l'equip ara, Àxel, després de l'ensopegada del passat dimecres, 3-1, tu vas fer un penal just abans de marxar al descans, a la segona part també el Palamós va fer 2 pals, és a dir, vau desaprofitar una bona ocasió per guanyar el camp de l'Europa, Sí, la veritat que tal com se'ns va posar el partit al minut 4, arribar al descans o a falta de 3-4 minuts al descans amb l'opció de poder empatar amb aquest penal i ells amb un menys, la veritat que si l'arribo a transformar, possiblement hagués canviat el partit. Hi ha coses a millorar, hi ha coses que vull puntualitzar una mica, l'altre dia que ho vam parlar, que està clar que hem de millorar, però a nivell defensiu col·lectivament, o sigui, que ho vull puntualitzar, que avui quan he llegit allà, llavors, millorar una mica les 4 coses que ens faran agafar aquesta solidesa a nivell col·lectiu i jo crec que si ho aconseguim agafar aquest punt que els rivals els hi costi més crear-nos ocasions o fer-nos gols, jo crec que amb la qualitat que té aquesta plantilla en totes les seves línies, jo crec que anirem cap amunt. Molt bé, ja per últim, demà visitaran aquest estadi, el municipal Palamós Costa Brava, fins a un total de 6 expalamosins. Són aquests Toni Montero, Jaume Duran, Sergi Romero, Joan Pons, Sergio García i Marc Vila. I a més, dins l'organigrama tècnic també hi ha el preparador físic Jordi Sala, expreparador físic del Palamós Club de Futbol en l'etapa de Berto Fernández. Elias, sempre suposo que és un partit especial, de jugar davant d'un exequip, el que passa que quan l'àrbitre xiuli a l'inici del partit, els sentimentalismes suposo que queden apartats. Sí, tant per ells com per nosaltres, és un partit, a part que és derbi, doncs que entre els jugadors ens coneixem bastant, amb molts tenim una relació que sobrepassa el que és la relació d'un company d'equip, vull dir que amb molts ens considerem amics. I sí, és un partit que fa gràcia, però com dius tu, quan piti el partit, l'àrbit piti al començament del partit, ens oblidarem de tot això fins que torni a pitar al final i llavors tornarem a ser tan amics com érem. I res, a veure qui s'emporta els 3 punts, esperem que siguem nosaltres i que sobretot que sigui un bon partit també. Doncs molt bé, Elias Martí, defensa del Palamós, i Àxel Vizuete, davanter. Us deixem que teniu entrenament, últim entrenament de la setmana. Molta sort, tant de bo que s'aconsegueixi la victòria. Un partit que podrem veure aquí, a la televisió del Palamós Club de Futbol, de GATV.